A tothom, anem a fer unes primeres passes amb la xarxa social X, l'antiga xarxa també coneguda com Twitter. Llavors, primer anirem a actualitzar el perfil. Vam crear el perfil de Montserrat Roig. Per tant, el que hem de fer, vaig aquí, aquesta icona de perfil i editar perfil. D'acord? Aquesta és la foto que sortirà amb els nostres tuits i aquesta és la foto de fons. Faig clic a afegir una foto. La busquem a descàrregues, foto de perfil, obre. Perfecte, aquí em puc ajustar una miqueta el que vull que surti. En qualsevol cas, ja m'està bé així. Cliquem. Vale. Aquesta és la foto de fons. Uns llibres, atès que la Montserrat Roig era escriptora, doncs he pensat que uns llibres farien bé de fons. També els puc encaixar, buscar l'angle que consideri més oportú. Crec que així ja estic prou bé. Aplicar. Molt bé. Nom, biografia, aquí podria posar el que volgués, ubicació, tot això és voluntari. Si vols posar ho poses, si tens un lloc web. La data de naixement ja la vaig posar quan la vaig crear, si no el podríem posar-ho i ja està. Fem desa i ja tindríem el perfil actualitzat.